¿Cuándo las mujeres se han levantado para protestar por la guerra de Marruecos? Primero, ¿y por qué no los hombres? Segundo, ¿quién protestó y se levantó en Zaragoza cuando la guerra de Cuba más que las mujeres? Las mujeres. ¿Cómo puede decirse que cuando las mujeres den señales de vida por la República se les concederá como premio el derecho a votar? ¿Cómo puede decirse que la mujer no ha luchado y que necesita una época, largos años de república para demostrar su capacidad? ¿Y por qué no los hombres? ¿Por qué el hombre al advenimiento de la república ha de tener sus derechos y ha de ponerse un lazareto a los de la mujer? Per fi s'acaba la jornada. Cada vegada es fa més dur. Això no hi ha qui ho aguanti. Goita, tu, les dones no sabeu fer altra cosa que rondinar? Bartomeu, no diguis bajanades. Qui fa el menjar? Qui cuida els fills? Qui cuida de la casa? És que heu nascut per això. És la vostra obligació com a dona. Heu escoltat algú, noies? Oi que no? Per on anava? Us heu assabentat d'una tal Clara Campoamor? I tant, l'altre dia ho estàvem parlant amb les veïnes. Doncs es veu que és una dona que lluita pels nostres vots i per la dignitat com a ciutadanes. Si votéssiu, guanyarien els fatxes perquè els capellans sostenen com a titelles. Ves a collir espàrrecs, què en sabràs tu de política si ets un ignorant? Ja es fa tard. Marxo, que ja he perdut massa el temps en xerrameques. Ònia, mira el que posa aquí. Ostres, quina coincidència, hauríem d'anar. Què fem aquí, noies? Res, mirant un cartell. Què fa això a mi casa? Quines bestieses. Les dones ja estem prou enfeinades per posar-nos en política. Benvolgudes companyes, ha arribat l'hora del canvi. Durant molt de temps portem menyspreades, reprimides i humiliades. És hora de trencar el silenci i demostrar que som més que un estre domèstic. Aquesta revolució és el principi de la nostra llibertat. Juntes som més fortes. Volem dret, volem votar, volem dret, volem votar. Som més que una eina domèstica, som més que una eina domèstica. Volem dret, volem votar. Molt bé, noies, la revolució serà feminista o no serà? Volem dret, volem votar, volem dret, volem votar. Som més que una eina domèstica, Why is it I spend the day, wake up and end the day, thinking of you? Volem dret, volem votar, volem dret, volem votar. No ens Por Dios. Qué suplicio, todo el día igual. Goita, tu, les dones no sabeu fer altra cosa que rondinar? Bartomeu, no diguis bajanades. Qui és qui fa el dinar, té casa, cuida els nens i... volem dret, volem votar, volem dret, volem votar, volem dret.